Per qui és això que estàs pintant? Iaia. Per quina iaia? Aquí. La iaia Carme? Què és per la iaia Carme? Sí. Sí. I per en Joan? Sí. I què és el que estàs pintant, a veure? Què és això? Què és? No. Què és això que pintes? El terra no, oi? I tu què fas? Hola, Tena! Hola, que tens baballones? Que no et trobes gaire bé, eh? Oi que no te trobes gaire bé? Va, la Tanit pinta. A veure el que pintes. Aquí, oi? Mira, aquí. Pinta dins la petxina, va. Com t'ha ensenyat la mama? Poses la pintura, l'agafes amb l'altra maneta. Ah, així. I ara pintes la petxina. I de quin color és, aquesta pintura? De quin color és? Mira. És lila? Xata. Ja l'has pintat? Xata. A veure. Xata. I que tires un petó per la iaia Carme. Ah, així. Que els estimes molt. Sí. Sí, oi? Que estan molt lluny, a Vilassar i a Mataró. I un petó per al tiet Miquel. Sí. A veure, tira-li un petó per al tiet. I pel tiet Marc. Un petó a la Tena? A veure. La Tena ara no fa petons, la Tanit sí. Va, un petonet per al tiet Marc. A veure. Que tens una petxina aquí. Oh, quin collaret de petxina. No, aquest no es pinta. Va, anem a pintar l'altre. Vinga, trastito. Apa, digues adeu. Adéu. Adeu, adeu. Que se senten ocellets. Sí. A veure. Jo en sento molts d'ocells. El que no crec que s'aprecien gaire amb la càmera. Ja gravarem un altre dia.